programa Almacelles Informatiu. Jo soc Ariadna Ibars i ell és el meu company Pau Abrego. Benvinguts. El doctor Joaquim Blas, pastor de la parròquia del nostre poble, ha estat nomenat vicedegà de la Facultat Antoni Gaudí d'Història, Arqueologia i Arts Cristianes. També es va llicenciar en Teologia amb l'especialitat patrística i posteriorment es va doctorar. Actualment és professor de la Facultat Antoni Gaudí d'Història, Arqueologia i Arts Cristianes i és professor a l'Institut de Recerca d'Estudis Religiosos de Lleida. També imparteix un curs d'especialització a la Facultat de Teologia de Catalunya sobre la Bíblia i els pares de l'Església. I a més, és el rector de la nostra parròquia Mare de Déu de la Mercè i de l'Assumpció de Maria a Sucs. Com ja veieu, el nostre mossèn no para. Moltes felicitats per tots els èxits. La setmana passada, un grup d'alumnes del Centre d'Ensenyança Agrícola de Chaumont, França, van visitar les instal·lacions de Can Quitèria. Formatges de Ponent va tenir el plaer de rebre 26 estudiants del Centre d'Ensenyament Agrícola de Chaumont, una petita ciutat ubicada al nord-est de França. En el marc d'un viatge d'estudis, aquest grup va poder descobrir i comprendre el funcionament d'una formatgera artesanal i premiada internacionalment. El passat dijous 17 de març es va celebrar a l'Ajuntament una Junta de Seguretat Local, amb la presència de la regidora de Seguretat Ciutadana, el delegat del govern, els responsables dels Mossos d'Esquadra, els responsables del Departament d'Interior de la regió de Lleida, els comandaments de la Guàrdia Civil i l'alcalde d'Almacelles. En aquesta reunió es van analitzar dades facilitades pels Mossos d'Esquadra en l'any 2015 a la nostra regió sobre la delinqüència i, malgrat la percepció ciutadana, els robatoris a la vila s'han reduït un 41% en respecte al 2014. També es va parlar sobre polítiques de seguretat de l'Ajuntament d'Almacelles i una xerrada sobre autoprotecció adreçada als comerços locals que es va efectuar la setmana passada. En la línia de millorar i modernitzar els uniformes i altres materials dels agents de la policia local d'Almacelles, s'ha procedit a l'entrega d'unes armilles antibales als seus agents. En aquest sentit, també cal fer constar que enguany es convocarà una plaça de caporal per afegir-lo a la policia local del nostre poble. I així passarem a tenir 5 efectius. De cara a l'any vinent, es vol ampliar novament la plantilla d'agents de la policia local al nostre poble, en un nombre encara per determinar. De moment, a banda de la vigilància dels policies locals, com ja hem pogut observar, hem rebut i rebrem patrulles de Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Civil per aportar més seguretat als nostres veïns i veïnes. A partir del 15 de març i fins al 15 d'octubre està prohibit fer foc al bosc sense una autorització especial. Segons ha recordat el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural. Aquesta prohibició està recollida en el decret 64/1995 i té com a objectiu establir mesures per prevenir els incendis forestals. Es condiciona una nova zona d'aparcament per a vehicles al costat de l'Escola Antònia Simó i Arnó, amb l'objectiu de facilitar la comoditat i seguretat als pares i mares a l'hora de deixar els seus fills per a que vagin a l'escola. També s'han construït nous passos adaptats a l'avinguda Josep Mas d'Ordal i s'està acabant de construir una plaça anomenada Sant Joan de Déu darrere de l'edifici de la Creu Roja, al barri popularment conegut com les Cases Barates. El Museu Mas d'Ordal d'Almacelles s'ha convertit en un centre cultural molt popular i transitat. Més de 300 visitants han gaudit del museu durant la Festa de l'Aigua. El museu també ha estat utilitzat recentment com a plató de la sèrie Igual que jo i per enregistrar el primer programa d'Almacelles Informatiu. Com també per la presentació del llibre del 50è aniversari de l'Arca, a càrrec de Miquel Querol, president de l'associació. Temps resumit amb un llibre de 111 pàgines, la gent d'Almacelles tindrà la sort, perquè vulgui tenir-ho, doncs de tindre recollit a casa una història de lo que realment ha passat lúdicament, musicalment, culturalment i esportivament a la ciutat, al poble d'Almacelles. O sigui, això crec que és en si la idea i el que perseguia el llibre, en definitiva. I fins a l'1 de maig podeu passar pel museu a contemplar l'exposició artística titulada Somnis d'un temps passat del nostre artista local, Josep Pasqual. Sota el títol de Somnis d'un temps passat, el que ell pretén, ha pretingut d'agafar una sèrie d'obres amb diferents temàtiques i que va des del 2005 al 2016. Llavors, tota la temàtica és la mateixa, i la temàtica és paisatge marí, tot creat. Jo parteixo de la creació, que és la poesia, i els escrits que jo faig. El primer cicle de cançó d'autor ja arriba a la seva etapa final. Des del 5 de febrer hem pogut gaudir cada 15 dies de diversos cantautors, com Jaume Arnelles, Cesc Freixes, Meritxell Gené i Ibert Nadal. A les imatges podeu veure Ibert Nadal actuant al Centre Cultural d'Almacelles. A black bag,
El divendres 8 d'abril rebrem l'actuació de Quico Pi de la Serra i el divendres 15 d'abril acabarem aquest primer cicle de cançons d'autor amb Charim Aresté. La reobertura del cinema del Centre Cultural d'Almacelles ha estat tot un èxit, ja que s'hi han projectat 2 films, Palmeras en la nieve i El Renacido, i totes 2 pel·lícules han omplert la sala. Aquesta és una gran notícia per la cultura del nostre poble, ja que com més gent interessada hi hagi, més iniciatives es podran realitzar entorn al món del cinema. El dia 2 de maig comença el curs per obtenir el títol de monitor o monitora de lleure, subvencionat per l'Ajuntament d'Almacelles. El curs durarà 14 dies i ocuparà gairebé tots els caps de setmana d'abril, maig i juny. De moment ja tenim 11 participants. Per commemorar el Dia Internacional de la Dona, el passat 8 de març van inaugurar al Centre Cultural una exposició que fa reflexionar sobre el compromís amb l'equitat de gènere. El mateix dia, a nivell online, l'Ajuntament va compartir un vídeo amb fotografies d'algunes de les heroïnes del nostre poble. Tot amb l'objectiu de fer consciència sobre el camí que queda per arribar a la igualtat entre homes i dones. El passat diumenge 6 de març, al Centre Cívic Casa Clara, la cooperativa El Cau de la Figuera va dur a terme una xerrada sobre educació postural a càrrec d'Anna Arjó, on es van donar consells per tenir millor higiene postural i no sofrir a les nostres columnes vertebrals. Aquest passat dissabte, 19 de març, es va celebrar a la Sala Polivalent una calçotada popular jove. Malgrat el temps, els joves d'Almacelles no van tenir cap problema per instal·lar i utilitzar les barbacoes a l'aire lliure. Més d'una 60ena de joves van gaudir d'aquesta festa amb un bon dinar, bingo i trivial multitudinari, com podeu veure les imatges. Com ja sabeu, ens trobem dins el marc de Setmana Santa i per això us deixem amb els serveis que ofereix l'Església del nostre poble. El dilluns 28 es celebra el Dia de la Mona i per fer-ho tingueu en compte que podeu accedir a l'àrea de pícnic del recinte de les piscines a partir de les 8 del matí. I fora del marc de Setmana Santa, us animem a gaudir de música en viu a l'espai juvenil El Matadero Punk. El dissabte 2 d'abril no us perdeu la presentació de l'últim disco d'Atraco a Mano Armada i les actuacions de Asclats i Carbunco. I el diumenge 3 d'abril a les 5 de la tarda vine a la conferència de Josep Pàmies sobre la dolça revolució de les plantes medicinals i de teràpies naturals de baix cost. El mateix diumenge 3 d'abril, a les 8 de la tarda, al cinema del Centre Cultural El Casal d'Almacelles, es presentarà i visualitzarà de forma gratuïta el film El mal que hacen los hombres, amb la presència del seu director Ramon Termes. No us podeu perdre aquest thriller narco-mexicà ple d'acció i de producció catalana. ¿Quiénes sois? Amor, mi narcoamor, cada vez que te vas se parte mi alma. Esto no es vida, es una desgracia. ¿Cómo te llamas? Marina. Nombre completo. Marina Montero García. ¿Cuántos años tienes? 10. ¿Dónde vives? Eso no puedo decirlo. En tu situación es mejor que no me ocultes nada. I recordem que divendres 8 d'abril hi haurà l'actuació del cantautor Quico Pi de la Serra al Centre Cultural. I per tancar el cicle de cançons d'autor, el divendres 15 d'abril no et perdis el concert de Charim Aresté. Avui inaugurem la pàgina web d'Almacelles Televisió. Per accedir, només cal que entreu a almacelles.wix.com/televisió, sense accent a la O. Tal com podeu veure en pantalla, en aquest lloc web teniu recollits tots els vídeos fets per Almacelles Televisió, els plens municipals, els vídeos d'esdeveniments i, com no, el nostre racó d'Almacelles Informatiu. I per acabar amb aquest programa d'Almacelles Informatiu, us deixem amb un petit resum de la Festa de l'Aigua. I us animem a totes les associacions i clubs del poble a fer-nos arribar les vostres activitats. Fins la pròxima edició d'Almacelles Informatiu.
Benvinguts. El gran canceller de l'Ateneu Universitari Sant Pacià. No me miris així. Que va, ábrelo. Ábrelo. Benvinguts al nostre... No. Benvinguts al nostre poble. Ara sí, Segur. Que emoció contar-te notícies. Està prohibit fer foc al bosc. I només cal que entreu a almacelles. Hola, mama. Vull dir, adeu, mama, que s'acaba el programa.